El sistema reconeix els trets facials i avisa de les coincidències amb la imatge del sospitós. Així funciona l'aplicació de reconeixement de sospitosos que han dissenyat estos enginyers alacantins. De senzill maneig, instal·lat en furgonetes com està, s'integren els controls de seguretat que realitzarà la policia en el Mundial de Futbol del Brasil. Tot això es farà mitjançant càmeres fixes instal·lades en l'estadi de futbol, càmeres mòbils instal·lades en furgonetes independents en policies en l'interior i posteriorment en policies que portaran unes ulleres en sistema de reconeixement facial integrat en un miniordenador. El sistema valorat en 1 milió d'euros s'instal·larà en 26 estadis de futbol, alguns dels quals ja han realitzat les primeres proves. Vam firmar un acord en la Federació Brasileña de Futbol. Tenim un distribuïdor en Brasil actualment que és el que està desenvolupant l'aplicació. La seva tecnologia ja s'utilitza en vehicles com este, que només arrenquen quan capten el rostre del conductor habitual. Utilitzar-ho en maratons esportives és un altre dels reptes. De control, una alarma.